Situa't en una postura còmoda, amb la columna vertebral recta però relaxada. Deixa el cap equilibrat sobre el coll, reposant sobre els ombros, amb una postura que transmeti dignitat i comoditat. Deixa que el teu cos mantingui la intenció d'estar en el present i quan estiguis llest, tanca els ulls. Observa la sensació de la respiració, com flueix de manera natural de dins cap a fora del cos. Simplement observant el cos mentre respira. Vas entrant en un estat de tranquil·litat. La postura es va relaxant mentre respires. Ara vull que portis la teva ment a una imatge d'una muntanya. Una muntanya que hagis vist o que puguis imaginar. La més maca que hagis vist mai. Centra't en aquesta imatge o simplement en el sentiment que et transmet aquesta muntanya. Nota la seva forma general, el seu pic, la seva base, aguantada a terra, les seves faldes. Observa lo sòlida que és, lo inamovible que és, lo bella que és, de prop i de lluny. Observa el seu entorn, la seva forma. Potser la teva muntanya tingui neu a dalt al cim, arbres en la seva falda. Potser tingui un cim molt elevat, o potser diversos cims més petits. Sigui com sigui, que te la representis, simplement senta-la i respira-la. Respira amb la imatge d'aquesta muntanya, observant les seves qualitats. I quan estiguis preparat o preparada, observa i prova de portar aquesta muntanya al teu cos, de manera que la muntanya de la teva ment i el teu cos es converteixin en un. Com si tu et tornessis a aquesta muntanya. El teu cap es converteix en aquest cim, els ombros i els braços es converteixen en la falda d'aquesta muntanya, els glutis i les cames en aquesta sòlida base sobre el coixí o sobre la cadira on estiguis assegut. Experimenta en el teu cos la sensació d'elevar-te des de la base de la muntanya al llarg de la teva columna. En cada respiració, converteix-te més i més en una muntanya que respira. Tranquil. Sent plenament el que ets. Més enllà de les paraules, dels pensaments. Una presència centrada, arrelada, inalterable. Mentre el sol creua cada dia a lo llarg del cel i la llum, ombres i colors van canviant moment a moment, la muntanya
simplement es manté. En la tranquil·litat de la muntanya, la nit segueix el dia i el dia segueix a la nit. Les estacions flueixen unes en altres i el temps canvia d'un moment a un altre, d'un dia a un altre. Però la calma hi és a través de tots aquests canvis. La calma es manté. A l'estiu no hi ha neu a la muntanya, potser una mica en el cim. A la tardor, la muntanya pot arribar a estar vestida de brillants colors. A l'hivern, una gran falda de neu o de gel la cobreix. En cada estació pot canviar. Potser la gent que vingui a veure la muntanya i se senti decepcionada si no aconsegueix veure-la amb claritat, o pot ser que comenti lo bella que és. A vegades pot ser visitada per violentes tormentes de neu, pluja, vents insuportables. Enmig de tot això, la muntanya simplement es manté indiferent a lo que passa en la seva superfície. Mentre mantens aquesta imatge en la teva ment, podem incorporar aquesta mateixa tranquil·litat immutable, aquesta sòlida, en aquesta pràctica de la meditació i en les nostres vides experimentem la naturalesa constantment variable de la ment i el cos i tots els canvis del món exterior. Experimentem els nostres períodes de llum, de foscor, experimentem tormentes de diferent intensitat i la violència en el món exterior i en les nostres ments. Suportem períodes de foscor i de dolor, així com moments d'alegria també. Inclús el nostre aspecte canvia constantment, igual que la muntanya experimenta un procés d'erosió. Al convertir-nos en la muntanya, en la nostra meditació, podem arribar a tocar les qualitats de la fortalesa i l'estabilitat, apropiant-nos-les. Podem utilitzar les seves energies per apoyar els nostres esforços i trobar en cada moment la consciència plena. Pot servir-nos d'ajuda al veure que els nostres pensaments i sentiments, les nostres preocupacions, les nostres tormentes emocionals i crisis, tot el que ens passa assembla al clima de la muntanya. Tendim a prendre'ns-ho de forma personal, però com el clima és impersonal. Al mantenir-lo d'aquesta manera, arribem a conèixer un silenci i una sabidoria més profuns del que podríem imaginar, just aquí, enmig de les tormentes. Les muntanyes no es poden ensenyar això si sabem escoltar-les. Ens ho podran ensenyar. Mica en mica vas sortint d'aquesta meditació, continuant assegut amb aquesta imatge de la muntanya,
i incorporar-la en tu en forma de tranquil·litat, majestuositat. I mica en mica et vas aixecant, movent els braços, els peus, obrint els ulls.